s-a fet més llarga. Ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred tu tants records, ara que s'obren les paraules, ara que el vent m'ho fa tan fort, avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar, per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius content a veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. És el buit. És el buit que deixes quan t'aixeques. És el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls tot el que em queda. Això. Una mica malament. Per què? Per què ha anat malament? M'he despistat una mica. T'has despistat? En què t'has despistat? Explica'ns-ho, perquè em sembla que no sóc l'única que m'ha semblat meravellós, això. No sé, m'he despistat una mica. Però explica'ns, dona'ns alguna dada més, perquè els que no en tenim ni idea no sabem què ha passat i ho volem saber. Se t'ha anat la lletra? Sí. Ah, és això. Què us ha importat a vosaltres? Natàlia, que és tan bonic quan cantes. Anem a veure què diu el nostre jurat. Bueno, jo compro, ja. Me l'emporto cap a casa. Aquí està la mare, no t'importa, no? Jo me l'emporto, la tinc allí, i au, que vagi cantant.
Joan, què ens has de dir? No, a mi m'ha agradat moltíssim. A més, sí que és veritat que t'has perdut, però t'has sabut reenganxar en seguida, que és allò de que la música és com un tren de vapor, com la plaça, que mai s'atura i una veu preciosa, una textura molt bonica. A mi m'ha agradat moltíssim.